Nivell 3. Una ciutat en miniatura. Així que missatges misteriosos, eh? La persona que me l'ha enviat deu estar per aquí. Aviam... Economia. Els flipen els números. Sempre imprimint gràfics a reprografia. Humanitats. Igual et parlen de Sèneca, que de ser tan gana es tornen bojos per la llibreria del campus. Ciències polítiques. Els més combatius. El seu hàbitat natural és la cafeteria per desafiar-te a un debat. I en el grau de filosofia, política i economia estan tots barrejats, imagina't. I aquell que hi ha allà, qui és? És el Farro, la mascota de la Pompeu Ferrà. Em sembla que abans d'apuntar-me a una festa haig de menjar alguna cosa. Crec que aniré a investigar les activitats de voluntariat. Ens veiem després. Té tot molt bona pinta. I també hi ha opcions veganes i sense gluten. Macarrons afegits a l'inventari. Moltes gràcies. Aprofitaré per activar-me el carnet de la Pompeu, però on deu ser el dels missatges? Una ciutat en miniatura per a tots i totes. Consulta els espais inclusius dels campus.